Orca. Perquè ens interessa l'actualitat municipal, avui ens hi hem apropat fins a Ciutadella i volem mirar d'explicar un tema que ens sembla força interessant. És el de dibuixar el futur de Ciutadella. I es fa a través d'un procés que té una part de participació ciutadana i és un procés que, en definitiva, ha de poder explicar com ha de créixer Ciutadella en els propers anys. És el nou Pla General d'Ordenació Urbana. Cada ajuntament té el seu. No és fàcil desenvolupar un d'aquests plans, que normalment triguen molt d'anys en fer-se i molts d'altres també en aplicar-se. Ara, Ciutadella està en aquest exercici, que alhora és tan interessant i apassionant com dibuixar el futur d'una ciutat. Avui reiem amb el regidor d'Ordenament del municipi i reiem amb en José López. José, bon dia. Sí, hola, bon dia. Dic jo, una cosa interessant i apassionant alhora, perquè estem imaginant com volem que sigui Ciutadella en el futur. Sí, efectivament. El que estem engegant ara és un poc una feina que ens ha de dur a culminar amb el futur d'aquest nou pla general que ha de regir l'urbanisme d'aquest poble durant els pròxims 10, 20, 30 anys. És bastant important o prioritari, creiem, per al municipi que s'aprovi aquest nou pla general, perquè el municipi de Ciutadella ja no es pot regir en les normes de 1988. Ciutadella necessita sí o sí aquest nou pla general i avui l'únic que hem fet amb l'aprovació de l'avançament és fer una primera passa que ens ha de dur fins a l'aprovació definitiva del mateix. Una passa després de la qual vindrà una altra. Deia jo que un aspecte que tal vegada no hi havia, no? En 1988, almenys no d'aquesta manera, és aquest ample procés de participació allà on en entès és fonamental també escoltar la gent del poble, recollir molts diferents punts de vista perquè quedin contemplats, perquè siguin estudiats. Bueno, mira, és que efectivament, i de fet, voldria recalcar un poc aquest punt. El document que ara mateix s'ha aprovat, aquest document d'avançament, és el resultat d'un primer procés de participació ciutadana, que ja es va tenir en el seu moment i que tothom que va voler ja va presentar les seues propostes, ja va omplir unes enquestes que s'havien fixat, que després l'equip redactor ja es va recollir aquesta informació per arribar a articular aquest document que ara es presenta. Però el document que ara s'aprova és un primer procés de participació ciutadana, és una feina també tècnica. Els tècnics municipals han anat supervisant i revisant tota la informació que anaven rebent per part de l'equip redactor. És una feina que també ja ha participat l'oposició, que també se li va presentar i també van fer les seves propostes. Evidentment també hi ha unes aportacions de l'equip de govern i sobretot és una feina de l'equip redactor que és en definitiva qui ha de fer la feina. Però està clar que jo també voldria incidir molt en aquesta idea. El document que ara s'ha aprovat és un avançament que no és només l'avançament de l'equip de govern. L'equip de govern pot estar més en sintonia amb unes idees, amb unes altres, però precisament perquè en aquest moment, en el punt que s'ha aprovat aquest avançament, creiem que no tenien que anar més enllà i que en aquest moment totes les idees són bones, respectables i totes en aquest moment hi tenien cabuda. Ja tindrem temps d'ara, fins a l'aprovació inicial, d'anar perfilant les idees, tothom tindrà temps de posicionar-se, ja farem cada campanya cap a quina Ciutadella volem, però en aquest moment han cregut convenient que totes les idees hi tenien cabuda i ja serà una tasca d'ara per endavant d'anar perfilant aquestes idees i d'anar concretant els temes. I com pot créixer, com podem visualitzar? Sé que és complexa perquè estem veient d'un terme municipal que té moltes possibilitats i que és molt ample, no? Però bueno, ho preguntaré d'una altra manera. Jo m'imagino que l'any 1988, on no n'hi havia ni Ronda Nord ni Ronda Sud, on no hi havia ni un observatori astronòmic, ni tan sols hi havia la idea del dic de Son Blanc, clar, evidentment Ciutadella ha progressat, ha canviat, ha crescut. Com pot en els propers anys continuar per aquest camí? Quins són un poc aquells elements que ens ajudin a visualitzar millor el que necessita o cap a on va Ciutadella? Bueno, efectivament, quan te deia que és necessari aprovar un nou pla general és precisament per això, perquè de la Ciutadella de 1988 ara el poble ha canviat molt, ha aparegut un nou port, tenim un polígon
que ha de créixer, ja el visualitzem amb aquesta futura ampliació, que hi ha unes rondes i efectivament hi ha tota una sèrie, s'han duit a terme una sèrie de creixements que és el moment de posar-les en borda. Com a idea general podríem dir que el document aquest d'avançament crec que és bastant coherent perquè no aposta per grans projectes o envergadures que després no són molt difícilment dur-les a terme. Aquest pla incideix molt, aquest avançament, incideix molt en l'idea de renovar espais, reinventar, posar en valor espais urbans que ara mateix a la redactor entén que estan desaprofitats i que no... i ells aposten per petites actuacions però que tinguin grans beneficis envers la ciutadania. Posar en valor places, millorar avingudes, connectar places entre elles. Tot això són coses que a la pràctica no són, diguéssim, molt complicades que es puguin dur a terme, però han d'ajudar, per altra banda, han de tenir un reflex clar i han d'ajudar a revitalitzar el poble, a eixamplar el poble. Aquí incideixen molt en la idea que el poble té necessitat de créixer més enllà de la contramurada. Ja sabem que el poble ja s'estès més enllà de la contramurada, però que s'estengui d'una manera efectiva, que la gent no tingui la necessitat imperiosa d'anar sempre pel centre a passejar perquè és l'únic lloc que hi ha un pot de vida, que els comerciants tinguin interès a posar els seus negocis també de fora de la contramurada, que no un poc amb la intenció de llevar pressió dins el casc antic, i que el poble ha de créixer no només físicament, que ja ha crescut, sinó també efectivament. El Pla General és una eina important, com dèiem, i que abasta el terme municipal. Per tant, reiem de Ciutadella, però també de tot el territori que té el terme municipal. I aquí entren en joc moltes qüestions. Estic pensant, per exemple, en un debat que avui tenim, reiem del nivell de protecció que ha de tenir el paisatge del nord de Ciutadella respecte a l'arribada o ampliació del que és un nou model energètic que també es vol mirar d'imposar i cercant un poc l'equilibri. D'altra banda, tenim les urbanitzacions, que és font d'economia cabdal perquè estan vinculades al turisme. Clar, tot això també es contempla. Sí, de fet el document d'avançament s'estructura en 6 capítols. Els 6 primers fan més referència al nucli urbà i a l'entorn pròxim de Ciutadella, i els 6 darrers fan referència a la resta del conjunt del territori. Aquí és on hi entra nuclis rurals, urbanitzacions, el que dius, proteccions, medi rural, ratlla d'energies renovables, ratlla de recursos hídrics, xerra de moltes coses. De fet, m'adreço més concretament amb el tema de la protecció de Puntanati. El Pla General, l'avançament que ara s'ha presentat, contempla la possibilitat d'aquesta protecció d'aquest terreny. Es veu que és una idea que proposen, que és una idea que l'han extret, evidentment, d'unes peticions de gent que el que xerraven al principi, que en el seu moment van manifestar les seues idees, i nosaltres hem cregut que, o ells ho han cregut i nosaltres també això ho hem manifestat, que en aquell moment ara tenien cabuda totes les idees, i per tant, en el document d'avançament es contempla aquesta possibilitat de protecció de Puntanati, tot i que sabem que ara en aquest moment sembla ser que hi ha hagut un principi d'acord amb el Consell i l'empresa per reduir l'extensió d'aquesta futura planta fotovoltaica, però bueno, així tot, nosaltres en aquest moment no hem apostat per llevar ni censurar, si ho vols dir així d'aquesta manera, i la idea de protecció en l'avançament surt. De totes maneres, també està per veure que sigui compatible el fet d'instal·lar la planta fotovoltaica amb una futura protecció del terreny. No sabem fins a quin punt seran compatibles o no. Però bueno, per el que deien al principi, en aquest moment creiem que totes les idees tenien cabuda. Si en el seu moment es van plantejar, ara per això surten en el document, independentment de que l'equip de govern estigui més a favor o menys, sí que es veu que aquesta idea es contempla en el document que ara s'ha aprovat. Quan pensem en Pla General, altre temps tal vegada pensaríem
com ha de créixer Ciutadella, i per tant estaríem pensant en anar augmentant urbanització, places per veïns o fins i tot turístiques. Realment el PDI, que per altra banda també està en un procés de revisió, contemplarà o contemplaria elements com aquests. També hem de pensar que hi ha recentment la reincorporació de Ciutadella en el Consorci de Disciplina Urbanística. Sabem que tot el tema dels hotels ha anat desenvolupant una feina de regularització, de posar les coses un poc en ordre en aquest sentit. I també en aquests darrers temps, tal vegada per la crisi que hem passat en aquests darrers anys, hem vist de la importància de contemplar què en fem de tants habitatges buits, tal vegada que no tenen aprofitament, i com tal vegada en lloc de créixer o construir més, de vegades invertir més en remodelació. Estic pensant tal vegada més en el que és pròpiament el que són urbanitzacions, nuclis turístics o zones hoteleres. Vaja, tot això es contempla també, no? Sí, és que de fet és una de les idees que també es va repetint durant el document, que és, com he dit abans, l'idea aquesta de revitalitzar, reinventar, mantenir, millorar i sobretot augmentar la funcionalitat d'aquests espais per sus quotidià a les persones. Xerraríem, per exemple, del tema de les urbanitzacions. Creiem que sí que hi ha una sèrie d'urbanitzacions que necessiten aquesta revitalització, aquestes millores, no en tant en creixement, sinó amb aquesta idea d'augmentar les seves prestacions i d'actualitzar-les com a urbanitzacions de futur. Un poc idea general que va sorgint és això de dir anem a millorar el que tenim, anem a posar un valor i després veurem si necessitem créixer o no. Però es ve que de moment el tema del creixement no se li dona tant de pes com el fet de millorar les zones que ja existeixen i que creiem que en aquest sentit hi ha molt de camí per fer. L'aprovació d'aquest avançament del Pla General, del nou Pla General de Ciutadella, és un moment important. Però a partir d'aquí què? Hem reiat que hi havia aquest procés de participació previ que s'ha duit, ara tenim aquesta aprovació inicial. Bueno, cap a on continuen un poc tots els tràmits d'aquí cap endavant? Molt bé, sí, correcte. Ara, diguéssim, en el Pla de l'octubre es va aprovar l'avançament, el document d'avançament, i ara, des de la publicació en el BOIP, s'obre un període, diguéssim, oficial de 2 mesos d'exposició pública, en el que qualsevol persona, entitat o grup pot venir a consultar la documentació, està penjada de fet a la web, i ara segurament que s'habilitarà un espai físic per la gent que vulgui mirar les afectacions que pugui tenir o l'interès que pugui tenir en algunes zones, i a partir d'aquí que pugui fer les al·legacions o comentaris o aportacions que vulgui, que després totes aquestes es transmetran a l'equip redactor, que t'haurà d'analitzar, incorporar si ho creu convenient o no, i en definitiva que es vagi perfilant el document més al detall, perquè ara de fet no és un document de detall, és un document d'idees que l'únic que pretén és obrir precisament aquest debat, i després de cara a l'aprovació inicial del document totes aquestes qüestions s'han d'anar perfilant, i després sí que en l'aprovació inicial del nou pla general sí que la cosa ja té un nivell de detall i de concreció molt més alt. Ara, en principi, l'exposició pública oficial són 2 mesos, segurament que s'allargarà fins a 3 mesos la participació ciutadana, senzillament per donar una mica més de temps, que la gent que pugui arribar a tothom, perquè creiem que és vital, és molt important que tothom se'l senti seu en aquest nou pla general, perquè aquesta és l'única garantia o la millor garantia de que serà el pla general de tots, que gaudirà de salut just n'esqui, que tothom se'l creurà com a seu, com a propi, i per això hi ha molta importància en aquest procés participatiu que ara, des de l'aprovació d'aquest avançament, s'obre. Doncs avui hem reiat, però en seguirem reiant en el futur. José López, regidor d'Ordenament del municipi, gràcies per haver-nos acompanyat en el nostre Oi per Oi Menorca, i una abraçada. Molt bé, moltes gràcies, bon dia a tots. Navidad, Navidad.